L'Auditori de Vilafranca es va omplir per acompanyar els ciutadans de la comarca que van patir la repressió per motius polítics bé durant la Guerra Civil, en els primers anys del franquisme o en els darrers anys ja del règim. En la majoria dels casos, el diploma que els reconeixia la seva lluita en favor dels valors democràtics l'han recollit familiars de les persones que van patir les represàlies. Una quinzena, però, sí que van poder recollir el diploma en persona. Abans de començar l'acte, el director dels Serveis Territorials del Departament d'Interior, Relacions Institucionals i Participació a Barcelona, Àngel Merino, recordava que aquest tipus de reconeixements s'estan fent arreu de Catalunya. Merino apuntava que la voluntat és arribar al territori perquè és on es va gestar el compromís d'aquestes persones amb els valors democràtics. Bàsicament és tota la comarca de l'Alt Penedès. Aquests actes s'estan fent de forma descentralitzada per dues raons. Primer, perquè és evident que la gent que mereixen aquest homenatge és gent amb una certa disponibilitat bastant limitada pels seus anys, però sobretot perquè teníem la voluntat d'arribar al territori, perquè és en el territori on es va gestar precisament tot el compromís d'aquesta gent amb els valors democràtics i de lluita per les llibertats. Per Merino, el fet important en aquest tipus d'acte era el reconeixement individual cap a aquestes persones que van perdre la vida, que van veure's privades de llibertat o que van ser perseguides a causa de les seves idees democràtiques. Remarcava que era un reconeixement que calia fer. I el que es fa ara és un reconeixement personalitzat, no globalment sinó personalitzat, sobretot perquè faltava fer-ho i perquè a més és un desig que ja es va anunciar l'any 2002 al Liceu, quan les entitats memorialistes d'expressos polítics van demanar dues coses. Primer, que Catalunya disposés del memorial democràtic i, per tant, volia dir d'una llei de recuperació de la memòria històrica pròpia de Catalunya i, en segon lloc, un reconeixement a totes aquelles persones que realment havien lluitat per la democràcia i per l'autogovern de Catalunya. L'acte de reconeixement el va obrir el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vilafranca, Raimon Gusi, que va excusar la presència de l'alcalde Pere Regull. Gusi va voler agrair a les persones homenatjades el que van fer i va remarcar que ara es feia justícia amb aquestes persones que en el seu moment van mantenir fidels a la democràcia. A continuació, l'historiador i president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, va fer una explicació del que va representar la repressió a la comarca. Va recordar que dins del projecte Tots els noms s'han recollit les dades de prop de 3.000 persones que van ser víctimes de la Guerra Civil a l'Alt Penedès i va insistir en que aquest acte arribava tard, ja que només uns 300 eren vius. Arnabat va oferir encara més xifres i va parlar de que està documentat que prop de 1.500 persones a l'Alt Penedès van ser víctimes de la repressió en els primers anys del franquisme. En nom dels represaliats va parlar el vilafranquí Antoni Sans, que va ser empresonat en els darrers anys del règim, concretament a finals dels 70 com a dirigent estudiantil. Sans va recordar la seva experiència a la presó. L'acte es va cloure després de repartir els diplomes amb una actuació musical d'alumnes de l'Escola Municipal Maria Dolors Calvet de Vilafranca.